Era el segle XIX i amb el nom de Joan Serra es coneix un bandoler per tothom la pera. Li agradava la sang i el xifre encara recorda tots els mots que li han pregat i atat, i No, Mandel, que tinc dos fills i una esposa, us daré tot mon diner, però no em claveu ja d'anar. No, Mandel, us demane per ma mare. Poseu l'últim crec en Déu. Pietat, pietat. L'endemà de bon matí, davant la verge del Carme, de genolls està pregant i a decidir encén la flama. L'altre cop surt el bosc, un gemec que el vent escampa, i el botxí no escoltarà, pietat, pietat. No, Mandel, que tinc dos fills i una esposa, usaré tot mon diner, però no em claveu ja d'anar. No, Mandel, us demane per ma mare. Poseu l'últim crec en Déu. Pietat, pietat. Però en Joan Serra avui no ha tingut ja sort. Dos soldats l'han pres ben fort i ara resta entre barrots. L'endemà de bon matí veu la forca preparada. A la pera dona un crit, és l'última pregària. Quan jo sigui ben mort, penjat de l'alta forca i del falleix i mon cor, i m'aneu a posar la fosca. Que algú rece una pregària davant la verge del Carme i que dos ciris tinguen flama. Mm-hmm.